Bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Una jornada avui trista, pel que fa esportivament parlant. Vull saludar ja només començar els dos nostres col·laboradors, l'Àngel i el Joan. Joan, Àngel, bona nit. Hola, bona nit. Vull començar parlant amb vosaltres perquè hem de parlar d'una jornada trista, amb resultats nefastos, on molts equips s'han quedat ja pel camí pel que fa a aquesta lluita de títols. És una jornada bastant negra, amb un Terrassa que, amb una derrota, pràcticament s'acomiada del play-off. Matemàticament encara no, però a la pràctica podríem dir que sí. Pel que fa a hockey, tant l'Atlètic com a Gara també diuen adéu a aquesta final pel títol. I si parlem de waterpolo, també. Per tant, no sé si em deixo alguna cosa més. Sembla que hi ha dos descensos també en categories inferiors pel que fa en futbol, o si més no, sí, estan així lluitant. Sant Cristòbal torna a zona de descens, Sant Llorenç s'ha complicat la vida, Can Parellada, que pràcticament també diu adéu a la categoria. Bueno, i la pregunta és, hi ha alguna bona notícia? Bueno, encara ens queda, però clar, en categoria juvenil, la Unió Javac Terrassa, que va perdre també a casa, que té l'opció de pujar de categoria, però més enllà, bueno, ja serien categories molt inferiors, no? D'equips de categories de futbol base i tot això, que, bueno, que encara està per veure algunes coses, però... Categories nacionals ha sigut un desastre total. La temporada no ha sigut gaire bona. Ens queda alguna cosa en bàsquet, no? Hockey patins, bueno, s'ha cobert l'expedient. Sí, i doble derrota de l'esfèric a l'Hockey Lliga aquesta setmana. I segurament ens deixem alguna cosa, no? Segurament algú que ens està veient deu pensar que nosaltres hem guanyat això o hem guanyat l'altre. Però bueno, més enllà de tot això, a nivell general estem parlant, evidentment, de lo més destacat, no? El Humboldt també s'ha quedat en el camí. Vull dir, a les portes de la fase d'ascens, però bueno, és molt complicat. Sí, vull dir que no podem dir que aquest 2013 de moment sigui gens ni mica bo per als equips terrassencs. És difícil dir un per què a tot això. El que sí que nosaltres formular una pregunta. Si més no, el que volem és que ens escriguin el seu comentari. La setmana passada els fèiem una pregunta, els dèiem si creien que el Terrassa jugaria al play-off, abans de conèixer en aquest cas la derrota al camp del Gavà. Doncs bé, han respost diverses persones al Facebook de Canal Terrassa. Cal dir que tenim un encertant, si més no hem escollit, hem fet un sorteig a la redacció. El guanyador és Carlos Pascual García. Carlos Pascual guanya un massatge al centre Reactiva del Port Gran, un massatge de 30 minuts, fantàstic, per carregar piles. Aquí ho veuen, aquí sota, centre Reactiva't, aquest massatge de mitja horeta fantàstic per Carlos Pascual. El Carlos, ell deia que sí, diu, jo crec que sí, diu, però si lo hace, creeré en Dios por primera vez en mi vida. Bueno, pues et sembla que... Et sembla que ho té cru. Però, escolta'm, matemàticament encara hi ha opcions. Ja han contestat molta gent, ha contestat, doncs, per exemple, el José Martínez ens deia que no jugaria al playoff. En general, molta gent que era força negatiu. Daniel Mata ha dit que sí, donava un sí rotund. I, per exemple, Carlos Llanyez deia que matemàticament encara era possible, que volia confiar fins al final, però que, sent realistes, creia que no jugarien al play-off i que tindria difícil també ocupar la cinquena posició. Ara actualment em sembla que és setè. Sisè. Bueno, sí, veurem, però s'ha distanciat també de la cinquena plaça. També, això, estem parlant de comentaris escrits abans de conèixer-se i abans de jugar-se al partit davant del Gavà. El que formulem, el que preguntem, o si més no el que volem que ens escriguin aquesta setmana, veient com ha anat la temporada esportiva a la nostra ciutat, els voldríem dir i ens voldríem que ens fessin la seva reflexió de què en pensen de la temporada, si és un fracàs, si no, què valorarien en positiu, en negatiu. Parlem en termes generals. La gent que li agrada l'esport a la nostra ciutat és gent que normalment segueix diversos esports, no només és fidel a un. Per tant, jo crec que tenen força coherència i força experiència per tal de donar-nos la seva opinió. Per tant, valoració d'aquesta temporada esportiva de Terrassa. Al Facebook de Canal Terrassa Vallès, entre tots, un sorteig i el guanyador un massatge al centre Reactiva't ubicat al Vapor Gran. Dit això, parlem i comencem parlant de hockey, d'aquestes desfetes tant de l'Atlètic com de la Gara. La Gara que va perdre el segon partit a Madrid i l'Atlètic ho va fer
al camp del Polo. Veiem imatges precisament d'aquest segon partit al camp del Polo entre el Polo i l'Atlètic, la celebració del conjunt barceloní. I què podem destacar o què podem explicar? Doncs poca cosa, que el Polo va ser superior. 3-0 es va col·locar el conjunt de Carlos García Cuenca i l'Atlètic, tot i que sí que és veritat que va tenir opcions si hagués entrat una primera ocasió d'Iñaki Freixa, s'hagués col·locat amb un 0-1, però aquí veiem els gols del Polo amb Salva Pira als 10 minuts, aprofitant una errada defensiva de l'Atlètic. Aquí també una altra errada aquí de Sergi Enrique, que no treu molt bé la bola, i aquí aprofita Roger Pedrós per fer el 2-0, això abans del descans, el 3-0 de penal corna de Manel Terraza. Pràcticament se li marxava l'opció de classificar-se per la final. Va poder rear distàncies l'Atlètic mitjançant en Roger Pablo, però amb el 3-1 pràcticament no va haver-hi opcions. Una vegada més, amb el penal corner va fallar molt l'Atlètic, que en va disposar de 6 al segon temps i no en va transformar cap. Aquí veiem un d'ells en els que no hi va entrar. I pel que fa a la Gara, va fer un partit bastant bo a Madrid. Va acabar perdia 2-0, va remuntar el segon temps amb 2-2. Es col·locava per davant a la pròrroga 2-3, però finalment el conjunt madrileny empatava a la pròrroga amb aquest 3-3 i en els shootouts, com li va passar a l'Atlètic la setmana anterior davant del Polo, doncs aquest cop és la Gara qui doncs va caure eliminat o va perdre aquest segon punt de l'eliminatòria en aquesta mort súbita entre el jugador i el porter, en la qual cosa Polo i Club de Campo, primer i segon de la fase regular, es disputaran el títol de Lliga d'hoquei. Una cosa de la boca. És una mica la coherència pel que fa a la Lliga regular, no? Sí, des que es va instaurar el play-off... Ha coincidit, pràcticament. El que ha passat és que des que es va instaurar el play-off mai havia quedat fora d'una final un equip terrassenc. O sigui, que és la primera final, després d'instaurar el play-off, que un equip terrassenc no jugarà la final. Bueno, jo et diré una cosa, és negatiu. No, per la ciutat, dic, però escolta'm, també és bo que hi hagi aquest canvi, perquè sempre és el mateix, no? Econòmicament, bueno, es té que dir, no? El Club de Campo ha fet una despesa, el Polo una despesa, i a vegades es diu que això no és tot, però ajuda. O sigui, ajuda. Home, jo confio que tant Atlètic com Agara, que estan treballant bé, sobretot la base, i el Terrassa, que també suposo que l'any que ve tornarà a l'edició d'honor, possiblement tindrem que esperar un parell d'anys, però jo crec que la base és el més important. I bueno, hi ha uns juvenils... Són clubs de base, per tant, els canvis de cicle... Suposo que això també, vulguis o no, s'han de notar. No, per això dic, jo l'altre dia, sense anar més lluny, vaig veure un Atlètic Polo a Can Sales, de juvenils, i va guanyar l'Atlètic per 3-1, amb nanos que jo crec que d'aquí 2 o 3 anys se'n parlaran d'ells. El que passa és que la situació és la que és, venen els clubs de fora, se'ls emporten... I el que deia, no és bo també que clubs de fora també apostin pel hockey i estiguin a dalt, perquè això pot ser que tingui més projecció, mediàticament sigui més seguit, etcètera, etcètera. Bueno, sempre hi ha hagut, ja ho sé, però que estigui Nadal, em refereixo. Que no hi hagi aquest, no sempre aquest domini. Sí, però per molt que vulguem, o sigui, don dinero es don dinero, i bueno, els que tenen aquest poder adquisitiu podran fer bones plantilles, i els que no, continuar treballant la base, i quan marxin, que marxin. No hi ha una altra sortida en aquests moments. Si no canvia el panorama econòmic, la situació és la que és. Panorama econòmic o no, el que sí que hi ha, i es comença a parlar, és de canvis de cara a la propera temporada, sí. La competició. De fet, va haver-hi divendres passat la reunió de la comissió delegada de la Federació Espanyola de Hockey amb els canvis que hi haurà de cara a la temporada vinent, també de cara d'aquí 2 anys. La temporada vinent hi haurà canvis respecte al format de la Lliga d'aquesta temporada. S'elimina la competició a doble volta, només hi haurà una competició a una Lliga d'una sola volta, amb 12 equips. Els 6 primers d'aquest equip aniran a una segona fase, arrossegant els punts i disputaran el play-off els 4 primers d'aquests 6 primers classificats de la primera fase, mentre que del 7è fins al 12è arrossegaran els punts per evitar les 3 últimes places, perquè les 3 últimes places d'aquesta segona fase condemnen al descens de categoria a la divisió d'honor B. El quart per la cua ajudaria amb una promoció amb el segon de la divisió. Sí, però Joan, tenim que comptar que això és una proposta. Això és una proposta que s'ha d'aprovar a l'assemblea el dia 8 de juny. Hi ha molta gent que no està d'acord amb aquest format. Jo pregunto, per l'espectador. I això pot portar enrenous amb aquesta assemblea. Àngel, per l'espectador, l'única novetat en aquest cas seria aquestes classificacions dels 6 primers i els 6 últims,
per una banda, però sobretot el fet de que jugui només a una volta, si és que s'acaba aprovant. Aquesta és la proposta que han fet els clubs catalans. Un segon, i que s'ha acceptat. Explica'm una cosa, dels 6 primers, 4 juguen al play-off, i els altres dos què fan? S'ho miren? No, 6 i 6. Vale. Sí, però quan passen a la segona fase, el que diu el David és... Amb els punts que s'han sumat. Eh? Sí, però que pràcticament 5 i 6... No, però són 6 i 6. Sí. Són 6 i 6. Vull dir, i després, la proposta és reduir la Lliga a 10. De cara a la següent temporada. Que tindrien que baixar a 4. I creus que no s'aprovarà? Home, no ho sé, vull dir, hi ha clubs... La ràdio municipal han pogut escoltar, han passat molts presidents de clubs de fora que no estan d'acord, vull dir, estan totalment en contra, perquè pensen que els clubs catalans són els que viatgen menys que ningú, no? És cert, evidentment, no? Hi ha hagut la davallada del Terrassa, que provoca que els clubs terrassencs, en aquest cas, perden un equip de casa, però, veurem a veure, vull dir, ara estem en un moment que també, el president ha dit per activa i per passiva que no està disposat a canviar el format que s'estava jugant ara. És un impàs. La temporada que ve es fa això perquè també a una volta la selecció tindrà més temps per preparar el Mundial. Però és que sempre estem amb el mateix. Es va aprovar fa molt poc, aquest format, per 4 anys. Fins als propers Jocs Olímpics. És com els contractes dels futbolistes professionals, no? No, el que estic a fer és pensar... Firma 5 i el segon ja està renegociant la renovació. El que estic a fer és pensar més fredament les coses i després no arribar a aquest punt, perquè ara, clar, qualsevol... el primer que va dir que no, que aquesta temporada era el Consejo Superior de Deportes, però clar, és que estem en una situació que qualsevol... diu que no, perquè clar, el hockey espanyol pot agafar les claus, arriba al Consejo Superior de Deportes, senyors, aquí tenen les claus, adiós muy buenas, perquè és que no podem, no arribem, no tenim capacitat, s'ha fet una retallada econòmica bestial i els clubs es tenen que acomodar la seva situació. Quan s'ha d'aprovar això? 8 de juny. Doncs encara hi ha dies de debat. Segur que se'n parlarà i segur que hi haurà veus a favor, veus en contra. Perquè ara s'ha de definir fins al Campionat d'Espanya, no? La Copa del Rei. Copa del Rei, a finals de maig, a les instal·lacions del Polo. I a la setmana següent ja és l'Assemblea. Exacte, aquella mateixa setmana. Doncs estarem atents, veiem si hi ha alguna novetat. Deixem el hockey, parlem de... Per cert, en femení, no sé si... No hi havia representació zarracenca. Però aquí, en Real Societat i Club de Campo. Ramon Sales pertany a la comissió delegada i Dani Escudé són els representants, però fins i tot en aquest cas va viatjar el president de l'Atlètic perquè volia d'alguna manera donar força a aquesta proposta dels clubs catalans. No? Veurem a veure. De moment, de la competició femenina s'ha parlat poc, però jo crec que al final també hi haurà algun canvi. Deixem el hockey, parlem de futbol, repassem la tercera divisió. Hem dit abans que el Terrassa va perdre el camp del Gavà. Repassem els resultats i també com queda aquesta classificació. Olot 4, Vic 1, Poblenou Fumet 2, Balaguer 0, Europa 0, Palamós 0, Repitenca 1, Castelldefels 2, Vilassar de Mar 0, Manlleu 1, Rubí 2, Sant Boià 2, Júpiter 3, Vilafranca 0, Gramenet 0, Figueres 2, Muntanyesa 0, Cornellà 1 i Gavà 2, Terrassa 1. La classificació, líder, l'Olot amb 72 punts, segon el Cornellà amb 69, tercer l'Europa amb 68, quart és el Manlleu amb 60, cinquè el Figueres amb 56 i el Terrassa que acaba aquesta sisena posició amb 51 punts. A la part baixa, Júpiter, Vic i Balaguer. Manlleu ha agafat aquesta quarta plaça Els tres primers... i està ja a 4 del cinquè. Sí, però els tres primers ja estan classificats. Matemàticament, aquesta setmana s'han classificat. L'últim que faltava era l'Europa i ara falta el Manlleu, que crec que ho té bastant a l'abast. Veiem imatges del partit i les anem comentant, d'aquest Gavà-Terrassa, amb un partit on, home, matemàticament no, però sí que es perden moltes esperances. I jo crec que tots pràcticament donen per fet ja que la temporada acabarà com acabarà. Home, tal com va començar o com ha acabat, Si haguéssim fet la primera volta com la segona estaríem parlant d'una altra història. El que sí que passa és que ahir el mateix Miqui Carrillo donava per fet que això ja està finiquitat i que cal pensar ja en la propera temporada. Aquí veiem les accions del Gavà, que va ser qui més va atacar, qui més va buscar la porteria. Aquí veiem una rematada de David que va donar el travesser, que podria haver significat l'1-0
favorable al Gavà. Poc va fer el Terrassa, aquí veiem, em sembla que és Juancho qui acaba rematant aquesta jugada de cap. Sí, que rep un cop del porter, que alguns deien que això podia ser penal, però vaja, jo crec que... I aquest és l'autèntic corcó del Gavà, que és Cervantes, que va portar de corcó i tota la defensa del Terrassa. Aquí veiem un 1 contra 1 davant de Miguel Ángel, que el porter del Terrassa salva davant del davanter del Gavà. Amb el 0-0 s'arribava al final de la primera meitat, amb aquesta ocasió última del Terrassa, i ja aquí veurem una última acció de falta, que sense problemes pel porter Miguel Ángel. I sí que és veritat que ja de cara al segon temps, aquí veiem ja com el Gavà continuava buscant la porteria del Terrassa. Aquí veiem una intervenció de Miguel Ángel que va ser sens dubte el millor dels de Miqui Carrillo. Aquí de córner, de nova rematada de cap. Porta moltes setmanes i molts mesos sent el millor. I quan parlem del porter, està clar. Ha guanyat molts punts. Cervantes. Molts punts no ho sé, però cada vegada, al principi de temporada, veiem un Miguel Ángel falta de forma, etcètera. Nano quan s'entona... Aquí veiem més accions, aquí una pilota que surt refusada, està a punt de sorprendre Miguel Ángel, i atenció amb aquesta jugada que és l'1-0, de banda se'n va Cervantes d'Òscar Céspedes, i des d'aquesta posició aquí sorprèn amb el sobrebot a Miguel Ángel, fa l'1-0. Molt mullat, gespa natural, camp irregular. I atenció perquè el Terrassa va saber reaccionar aquí, potser una primera rematada molt desviada, però en el minut 90... arribaria al gol del Terrassa. Aquí veiem una acció en el que Carles Güell rep d'esquena, li cedeix a Carles Montoro, que aconsegueix marcar el 1-1. Era el minut 90. Molt bona la jugada. Però en el 93, sense temps pràcticament de treure, no s'ha pogut treure de mig del camp, aquest córner, rematada d'Oriol. Sol. Que aconsegueix el 2-1, minut 93. Aquí ja veurem que l'àrbitre xiula al final del partit. No va haver ni temps de treure no es va treure ni del centre del camp. O sigui, aquí va acabar el partit, el córner. Amb el gos aquí es va acabar tot. No és un camp. Sempre hi ha camps, Àngel, ho hem dit moltes vegades. No és propici. No és un camp. No. La grama, Gavà... Sí, hi ha camps que no... Canviem jugadors, canviem entrenador, canviem... I no hi ha manera, eh? No hi ha manera. Però bueno... Escoltem declaracions del tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, que deia això després del partit. Bueno, sancionat perquè ja pràcticament la temporada ja s'ha acabat, no? Bueno, he vingut aquí a intentar guanyar, però bueno, és un partit complicat amb un rival que penso que és dels millors de segona volta, que ha fet una gran temporada i no és fàcil jugar aquí. Ho hem intentat, hem lluitat el que hem pogut i no hem pogut sumar i bueno, decepcionat pel marcador, lògicament. No s'ha acabat, que queden 4 partits i els competirem a tope, no? I si podem quedar 5ens, millor que 600, però lògicament el tema playoff a 9 punts, si queden 12 i alguna vegada en contra, doncs bueno, hauria de ser una gran carambola, no? Però estarà lògicament pràcticament perdut. Bé, home, nosaltres diem pràcticament ja està, almenys no, mentalment. Ell ho reconeix, que la temporada està finiquitada, que ja és impossible de donar lluitar per aquesta quarta plaça, acabar el més dignament possible. Venen partits complicats, recordem, dimecres, demà passat, a les 5 de la tarda, el Terrassa rep el líder, l'Olot, després té que viatjar al camp del Cornellà. L'Olot guanya, segur. Al camp del Cornellà diumenge. Torna a guanyar. Després Poble. Després Poble de Mafumet, que no, ja no lluita tampoc per aquesta quarta plaça, i acabarem amb el Figueres, que possiblement encara és l'únic que té opcions de lluitar per la quarta plaça. O sigui que el calendari és capritxós també en aquest sentit. No? Sí, sí. Sobre futur del Terrassa, suposo que es comença a parlar. Miqui Carrillo, recordem que té 2 anys més de contracte. És que la lletra petita no la coneixem, la lletra petita no es coneix, i clar, aquestes coses a vegades, quan comencen les negociacions, veurem a veure quin és el plan també que vol fer el Terrassa, o quina planificació, o quin projecte. A priori, tot sembla que hi haurà continuïtat, no? Mira, David, sincerament, aquest projecte ha fracassat. El Terrassa necessita un projecte nou, el Terrassa necessita un altre tipus de projecte. El projecte pot estar encapçalada pel mateix Miqui Carrillo, no? Sí, no dic el contrari, però el projecte ha de ser un altre tipus de projecte. Amb els temps que corren, estem en un panorama molt negre per al futbol modest, també. Recordem que en aquests moments la Seguretat Social està fent inspeccions als clubs d'aquestes categories, perquè el que volen és que clubs que estan pagant fins i tot 300, 400 euros, no?, que no és una fitxa o una quantitat elevada, que tothom cotitzi.
O sigui que noi estem en un moment que aquí la Seguretat Social vol que tothom cotitzi i que es posi al dia. I posar-se al dia vol dir que recursos no n'hi ha, veurem a veure. El panorama és negre, no és gens alentador en aquest moment. Bueno, esperarem notícies. Parlem de la Primera Catalana. També males notícies pel que fa al Sant Cristóbal. Repassem els resultats de la jornada d'aquesta Primera Catalana, grup primer, 29a jornada, Farners 1, Gramenet B2, Sant Cugat 3, Avià 2, Mollet 4, Sant Cristóbal 1, Guíxols 4, Granollers 1, Ripollet 1, Peralada 3, Lloret 0, Montcada 3, La Jonquera 1, Sant Quirze 2, Masnou 2, Horta 1 i Cerdanyola 2, Vilassar de Dalt 2. La classificació: líder el Cerdanyola amb 61, tercer el Masnou amb 50, tercer el Farners amb 46, 14 el Sant Quirze amb 33, el Sant Cristóbal que entra en zona de descens, és 15è amb 33 també, 16è el Gramenet amb 32, penúltim el Granollers amb un partit menys amb 29 i també amb un partit menys el Ripollet, que és QE, amb 24 punts. Si el Madrid va tindre un mal son ni amb el Lewandowski, el Sant Cristóbal el va tindre amb Diego Novo. Diego Novo, autor dels 4 gols del Madrid. Avui sé que a la redacció anàveu preguntant, però qui és Diego Novo, però qui és Diego Novo? No? Doncs sí, pues, Diego Novo i amb un gran... Veiem imatges d'aquest partit del... Se me'n diràs que amb un gran porter. No, amb un gran assistent, que es diu Babi, ex del Rubí. Sí, que s'ha anat a Mollet i, evidentment, el salt de categoria de tercera a primera es nota. S'ha reforçat. Sí, sí, però es va avançar el Sant Cristóbal amb aquest gol de Genís al minut 9 del primer temps, en la qual cosa, bé, començava bé el conjunt de Rafa Bermejo, però aquí veiem la primera acció, connexió Babi amb Diego Novo, que feia l'empat a 1. Però és que el control ja és mig gol, eh? Minut 32, va tenir el Sant Cristóbal en aquesta falta que té Rubén Soler, el porter refusa, Xema centra i no arriba a rematar en condicions bé el Xavi Lordán, era l'últim, i aquí ja al segon temps, aquí errors defensius de la defensa del Sant Cristóbal, aquí el 2-1 de Diego Novo al minut de la represa, en el 55 centrada Babi, remata Diego Novo al 3-1, estava marcant per darrere, i atenció perquè ara ve el 4-1, falta que treu, i mirant quina plàcidament remata Diego Novo al 4. Bueno, no és Lewandowski, eh? No és Lewandowski, però... amb tots els respectes, enhorabona pels 4 gols, però escolta'm, són gols de pitxarria. I diu que no és el primer cop que fa 4 gols en un partit. Bueno, home, aviam, són 4... Són de 4, el primer no, el primer és un golàs. Els altres 3 són 3 regals, eh? 3 regals, sí, sí. Ara bé, s'han de marcar, eh? Això sí, això sí. No hi traiem mèrits. Això pel que fa al futbol i al Sant Cristóbal. Hem parlat de hockey, hem parlat de futbol, ens queda parlar de waterpolo, perquè uns altres, que tampoc van fer els deures, van ser el conjunt de la Connotació Terrassa, el conjunt de Dani Nart. Aviam, parlem clar, un Connotació Terrassa que... Tots sabem de les dificultats econòmiques, tots sabem de grans jugadors que han marxat en les darreres temporades, de que lluita molt i treballa molt la base. Ara, contra el Mediterrani, Joan. Aquesta és una mica la pregunta que ens fem, no? Des de fora. Sí, sí. La qüestió és que el favorit era el Terrassa, va guanyar el partit de Barcelona, tenia 2 partits per rematar l'eliminatòria a casa i va perdre per un gol tant el partit de dimecres com el partit de dissabte amb uns calcats. Va canviar una miqueta el marcador del 8-9 al 7-8, però realment un natació bloquejat en atac que no va saber aprofitar les ocasions. De fet, el Mediterrani va fer la seva feina, va fer una molt bona defensa, però sí que és veritat que davant un equip que era 8è i que a últim moment es va quedar 6è, no pots, a més, el Mediterrani també és un equip que treballa molt bé la base, però, i es reforcen jugadors veterans, però el Terrassa havia de superar aquesta eliminatòria. Pots perdre contra Sabadell i contra Barceloneta, que tenen 2 plantilles amb molt potencial, però tothom comptava que hi hauria una semifinal Sabadell-Terrassa i el premi ha sigut pel Mediterrani. Aquestes imatges són del partit del passat dissabte, que a tothom ens va realment sorprendre moltíssim, perquè a més el Terrassa no va manar el marcador, a excepció del partit de dimecres, que sí que va anar per davant, aquí no, tota l'estona anava per davant al Mediterrani, es va col·locar un gol d'avantatge al tercer quart, al Terrassa, però el conjunt del Barri de Sants doncs realment es van portar a aquest tercer punt de l'eliminatòria, amb la qual cosa, premi per ells, que jugaran a partir del proper dissabte aquestes semifinals amb el Sabadell. I com ha sentat aquesta eliminació al club? Per part del tècnic, ara l'escoltarem, ell parla de que amb com hi van iniciar la temporada, es consideren que han fet una temporada acceptable, bona. Els que des de fora ho veiem diferent, però bé, ells consideren que tot i perdre...
Quin adjectiu posaries a la temporada, Joan? Mullat. Va, l'Àngel sempre es mulla. Ara demano que es mulli. No, atès com ha anat la temporada amb la Copa... Ha seguit molt a la connotació de Terrassa de Waterpolo, sí, sí, masculí Copa... com per femení. Per tant, tens elements... Sí, jo sí que no els tinc, sincerament. O sigui, aviam, siguem clars. Home, després... Cada setmana en parlem, però jo no tinc tants elements com puguis tenir tu pel que fa al Waterpolo. Després del paper que van fer a la Copa del Rei, i atès que venien, afrontaven el playoff, havent posat contra les cordes el Barceloneta a casa seva, havien guanyat el Sabadell com havien guanyat, jo crec que aquesta eliminatòria era favorits. Jo considero que, com a mínim, el Terrassa havia d'haver passat a semifinals, en la qual cosa li poso un suficient raspadet del Terrassa, atès tot el que tenen, dificultats econòmiques, jugadors que han marxat, que han pujat molta gent de la cantera, sí que és veritat, però el Terrassa, en aquest cas, comptàvem a ser tercer de la fase regular, com va acabar, comptaven que com a mínim havia d'arribar a semifinals, atès que el rival de quarts era el Mediterrani. Segon durant bastantes jornades, també. Sí, però bé. Sí, sí. Àngel. Bueno, jo tinc la sensació de que hi ha dins, dins del mateix waterpolo, decepció. I això comporta que a vegades el rendiment no sigui el més òptim. Quan dic decepció, dic per a tota la situació que s'està vivint també al voltant de, bueno, de retallades, de no poder participar en competició europea, tot això fa que mica en mica la gent, o sigui, no cregui. Arriba un moment de que... I jo penso que aquesta decepció a vegades o sigui, es tradueix en resultats que a vegades no voldríem, però que estan aquí. Escoltem a Dani Nart, el tècnic de la natació. Aviam, treball, lluita, ho ha donat tot, això no hi ha problema, el que va dir, bueno, hi ha faltat encert en els últims metres, sobretot a la primera fase, la primera part del partit, que nosaltres estàvem molt volcats de cara a gol, hem hagut de remuntar un resultat advers de 2-0, ho hem aconseguit, però tot i així allà hi ha hagut moments que haguéssim pogut marcar algun altre gol, i bueno, allà no hem estat, no hem marcat massa les diferències, no? I sempre hem anat una mica a remolc, sí que ens hem posat per davant del marcador, però de seguida ens contrarrestava el Mediterrani. No hem estat còmodes en cap moment. Sí, i nosaltres partíem com favorits i sempre surt una mica... Tens males sensacions quan això passa, no? De totes formes, no estic decebut, ni molt menys, per l'actitud ha sigut molt bona. Hem ensenyat coses, hem jugat amb intensitat, hem tingut les nostres oportunitats i després es fa que, bueno, que a vegades la pilota entra i a vegades no entra. No? Sabíem que aquest partit s'havia de resoldre per petits detalls, matisos, i s'ha resolt precisament per això, però no al nostre favor. Doncs eren les paraules de Dani Nart. Per acabar, les noies, Joan. Les noies que es van retrobar en la victòria van guanyar aquest dissabte per 13-9 al Concepción. Molt bones notícies pel conjunt de Xavi Pérez, que continuen en aquesta setena posició. Gran temporada, subcampiones de la Copa de la Reina. I aquest dimecres tornen a tenir... La gran sorpresa, parlant de coses sí, sí. positives. El subcampionat sí, de la Copa de la Reina va ser una gran sorpresa, una grata sorpresa, no? Sí. I el que dimecres les noies de natació que visiten la pista de la piscina del segon del Mataró. Complicat, impossible, però... El més important és que aquesta victòria contra el Concepción, bé, per acabar la recta final de la temporada va bastant bé. No hi ha coses impossibles, sinó que li diguin al Barça i al Madrid. Àngel, Joan, gràcies. Ho parlarem la setmana. Ho parlarem el dilluns. Ho deixem aquí. Que vagi bé, bona adéu. Setmana. Adéu.